Buen día, señores y señoras, espectadores y espectadoras. Avui hem vingut a Castellbell i el Vilar, una ciutat del Bages on hi ha moltes casetes d'aigua, que quasi és que és mínima. Hem vingut a aquesta ciutat perquè ens han dit que hi havia uns natius africans que van vindre al nostre país a trobar treball. Que això és que ni per als que viuen aquí és possible. Hi ha 4.500.000 persones aturades i ho dubto que aquesta gent l'agafin abans. Aquí veiem la poca escassetat d'aigua, és que és mínima, no hi ha quasi res. Avui estem a Castellbell i el Vilar, com ja us he dit abans, gravant un reportatge que es diu Perduts al riu, que està patrocinat per al canal Història. Ai, viatges. Ho sento, que m'he equivocat. Aquí ho veiem, mínimament d'aigua, i aquí l'han tallat ells per fer la seva cabana. Allò era un projecte, jo abans els he vist com ho feien. I allà estava la meva bicicleta, que sense ella no podria haver vingut aquí, perquè això està al mig del bosc. Anem a gravar aquesta gent com viu, al mig del bosc, tan lluny del riu. Cuidado que no ens escoltin. Sembla que estan dient alguna cosa. Potser estan comentant que els hi estem gravant. Ui, aquí ja es comencen a anar. Perquè, ostres, anem, que aquí està el cap, segur. És aquest senyor. Hola, bon dia. Bon dia. Vostè com es diu? Salim. Bon dia, senyor Salim. Bon dia. A mi m'agradaria saber per què vosaltres veu vindre aquí a Castellbell i el Vilar per trobar treball. Bueno, es que a Zàmbia no hi ha aigua. A Zàmbia? A Zàmbia. Vostè és de Zàmbia? Sí, Zàmbia. Bonita ciutat, sisplau. Sí, gràcies. És un país. Bueno, país, ciutat. Aquí hi ha molta aigua i a Zàmbia no. Bueno. Aquí vivim molt bé, aigua, molt important per la vida, molt important, sí. I vosaltres aquí què mengeu? Peixos, mini, hi ha molts, mira. Molts, tot ple. Aquest tio està pinçat del tot. No hi ha cap peix i aquest tio s'està inventant que hi ha peixos. Això està pinçat total. No, peix. Molts peixos per aquí, aigua. Molt important per la vida, sense aigua no vida, no. Sí que vida. Oh, peixos, humans, molta cosa, molta. Humans? Sí. Jo, els ocupants, sí. Què són els teus fills? Sí. Com es diuen? Jasmín i Arglash. Hola, Arglash. És un poquit de mena. Aquesta que és la teva casa? Bueno, la vostra casa? Sí, és molt. Protegeix de l'aigua, de la pluja. Home. Protegeix de la pluja, perquè de l'aigua... Bueno, però aigua important, aigua important. I això què és, la vostra dutxa o algo? Sí. Meva dutxa i... Aglam i Jasmín, sí. Aglam i Jasmín, va, bé. No venec, sí. I vosaltres, els teus déus, quins són, sisplau, si no es vol preguntar? Hi ha déu peix, molt important. Déu peix, bueno, s'està pinçant, però bueno. I l'aigua, molt important també. També és un déu al teu país, a Zàmbia? Sí. No, a mi m'han comentat que està el déu de l'arbre. Això és veritat? Sí, mira, aquí. És aquest? Dos, hi ha dos, molts, tot. Aquest? Sí, mira. I se'l trobo que et dona força, com diuen? Sí, molta força i energia, sí. Ah, doncs bé. No està malament, tampoc. En el meu país no hi ha bé gaire perquè no hi ha aigua. Doncs bueno, senyor... Zalim. Ens veiem un altre dia, eh? Oh, sí, quan vulgui, ja. Vinga, adeu. Adeu. El senyor aquest estava pinçat total. Estava dient que hi havia peixos. No m'he enterat de res. Doncs aquí els deixem que siguin buscant aigua per al seu menjar. Crec que trobaran molta aigua. Fins a la setmana que ve, amics. Ens trobarem al pròxim programa de Canal Viatges.